Jordan, Pippen, Rodman, LeBron, Wade, Bosh, Curry, Clay, Draymond. Hi ha hagut molts Big 3 al llarg de tota la història de l'NBA. Tots han jugat a bàsquet, evidentment. Molts han opinat sobre ell. Nosaltres, però, som els únics que no hem jugat i opinarem. Benvinguts al Big 3. Benvinguts al vostre podcast d'NBA en català. Bon dia, bona tarda, bona nit, estimats espectadors, estimades, estimadíssimes telespectadores, estimats oients i estimades oients. Ens trobem en el capítol número 44 del Big 3. Capítol molt especial, especial com tots. No només pel que parlarem, sinó per la companyia que tenim, perquè al final és lo important a la vida, sí. No el que fas, sinó la companyia que tens. I la companyia en aquest cas és Sergi Armengol, sí. I Martí Mirabete. Bon dia, bona tarda i bona nit. Bé, dit això, podem tallar la música? És un temazo, sisplau. Producció. Estava al mòbil, producció. Producció. Estava al mòbil, producció. Tallem la música, sisplau. Talla. Gràcies. Bé, problemes tècnics passen. Bé. Els més grans els hi passa, no passa res. Bé. Segueixo refredat, segueixo un mal de coll, segueixo intentant superar, no, els meus dimonis. Intentant guanyar a la foscor. No ho estem aconseguint de moment. Ja, nen, com estem, Els resultats estan sent... Ho aconseguiràs, jo confio en tu. Espero que sí. No ho aconseguirà. He estat avui... Ha sigut un dia dur per mi avui. Sí. He acabat les pràctiques a la COPE. Bé, pel país, un dia dur, entenc. Per la redacció de la COPE, sobretot, una baixa important. Quan he marxat, em diuen, bueno, trobarem a faltar. Jo dic, al final, tots els bons marxen. Messi, Cristiano, Kroos... Bueno. Messi, Cristiano, Kroos. Bé, bueno... Sí. No és bo, Kroos. Home, són bons. Home, m'ha sorprès que després de Messi i Cristiano vingui Kroos. Qui vindria després de Messi i Cristiano? Neymar va marxar. A la història del futbol? No, tio. No. No estàs, tio. Despedides. Maradona, Pelé, no, tio. Cruyff, Di Stéfano. Despedides de la vida, aquests. Estan aquests a la tier de... Sí, correcte. No? Tots, de fet. Per això. Hòstia, ben vist, sí. Gràcies. Bé. Bueno, un dia trist per mi. Al final vull agrair molt a la redacció de la COPE, des d'aquí una forta abraçada a en Carlos Losada, una forta abraçada a la Yolanda Canales, a la Yolanda Bernal, a la Mar Puerto, a en Martí, una forta abraçada també a en José Luis Gil, d'Esports, molt del Madrid. Que no Jesús Gil. No, Jesús Gil. Jo a vegades li he dit Jesús, perquè m'he confós. Una forta abraçada a en Joan Batllori. Bé. Una forta abraçada a qui més? Talla. José Miguel Cruz. Està. Bon jugador aquest. I Adrià Mascorda. Bravo! Bé, Adrià Mascorda. Adrià Mascorda, que per cert ens va acompanyar el dimarts a la tarda, migdia, a fer street hoops. Hoops. Aquí fora de la pista, si us recordeu, ho vam anunciar al capítol del dimarts, que anàvem a jugar a bàsquet. Ens passaríem la tarda jugant a bàsquet a la pista de fora de la facultat i, bueno, recordem, la sèrie entre els dos equips anava 2-0 per l'equip d'en Martí i meu. 2-2. 2-0 anava. 2-2. 2-2, perquè ells consideren que no ens van presentar a dos partits que estaven establerts, però bueno. 2-2. Realment era un i es van inventar el segon per empatar la sèrie. Els equips eren jo, Martí Mirabete, i una companya de classe que es diu Marc Claramunt. Històrica la Mar, històrica. Tiradora Ray Allen, o sigui... Clay Thompson també, sí. I l'equip d'en Sergi, que era Joan Hortensi i Adrià Mascorda. Llavors, Sergi, explica'ns com va anar la tarda de hoops. Tens 5 minuts. Bé, avui estem a dijous, si no m'equivoco. Estem a dijous. Jo això m'ho prenc com una roda de premsa als aficionats a Barcelona, Sergis o Eixample Grizzlies, perquè al final té molts noms el meu equip. Han sigut dies de reflexió, nois. Per què? Han sigut dies de pensar, de debatre amb mi mateix sobre el meu futur, amb la taronjada. Si estàs seguint el camí que has de seguir. Sí, li faig bé a l'esport, podríem dir. Això és molt sensat i molt humil per la teva part. Sí, que jo soc sensat, molt humil, intel·ligent, bé, moltes altres coses. Molt humil, intel·ligent. Sobretot molt sensat i humil. Intel·ligent. Sensat, humil. Sobretot. Humil, sensat. Intel·ligent vols dir que ets? Arranca, tio. Arranco. Arranca. Sí, heavy. Dimarts no va ser un bon dia, per mi.
el meu adoptor no em va deixar... Vale, és que aquí es veu que hi ha un problema. Aquí es veu que hi ha un problema. No va ser és un una bon dia barrera mental. per mi quan és un joc d'equip. No, És igual, continua. individualment vaig estar per sota les expectatives. No, de les teves expectatives. Jo m'esperava guanyar i van perdre, va ser una pallissa. Al final Estrepitosament. podria buscar excuses com que el meu pivot no es va presentar, el senyor Eric Tomàs, primera excusa. La Tampoc segona, es va presentar el nostre guard. però no tothom pot draftejar a Marc Claramunt, una tiradora excelsa. Ja m'hagués agradat. Tens un paio que medeix 2 metres i pesa 120 quilos. Soc més alt jo que el Joan. Sí, no, estem parlant d'Eric Tomàs. Ah, d'acord. És a dir, no parlem de draft, Que el perquè Tomàs... aquí... No va venir el Per senyor cert, Tomàs. vam draftejar nosaltres la Marc Claramunt. És mèrit nostre. Sí. És el que us estic dient. Vale, perfecte. Gol. I el meu doctor i el meu bessó dret no em van deixar doncs, mantenir el ritme del partit i això es va traduir en una derrota dura. Dos derrotes. Bueno, Dues. en una mala tarda, podríem dir. Llavors, Vam acabar un partit que em penso que vam guanyar el primer partit, l'equip de jo i en Martí, que vam acabar 21-12 o així, si no recordo malament. era no sé si 18 o 19-6 i vam fotre 6 punts. Jo, però bueno... A l'únic moment que vaig estar mínimament decent... Vas fer un triple i una bandeja i ja està. Punt i final. Escolta, en sèrio, sense anar més lluny, o sigui, jo crec que vas fer 3 de 44 en tirs de camp. No. 6. Escolta, 6 de 44. T'ho dic molt en sèrio em i anava amb al el cor, cor. Seriament, 6 de 31. Jo crec que és que vas tirar molt, tio. 31. Vas tirar bastant. Vas tirar Vas massa. tirar bastant. T'ha fet l'Adri Barrajada, tu, Sí. Les teves esquenes, Les coses tio. a la cara, Adrià. Company d'equip. Que de fet, Vam parar amb la cúpula i estem negociant algunes coses. què esteu negociant? Res. Tallar el contracte. No, de ningú. Jo del senyor Mascor i del senyor Hortensi estic molt orgullós. Sobretot perquè es van presentar a jugar. Correcte, ja és suficient. Sí, perquè tu... Què anaves a dir? No, que tu a la meitat del partit vas decidir no presentar-te a jugar més. És No que- defensar. Vale, és que... Descansar en defensa i jugar en atac. Comportament d'estrella, però d'estrella que no Jugar- aporta res, Jugar en atac, vull dir. Sí, comportament de Fred VanVleet. Dion Waiters, Ser figurant en atac. el jugador del Miami Heat, té una frase molt bona que diu que prefereixen fer un 0 de 30 abans que un 0 de 9 perquè 0 de 9 vol dir que has deixat d'intentar-ho. Has deixat de tirar, has perdut confiança. 0 de 30 vol dir que has seguit confiant en tu mateix. Però val la pena això si després perds de Jo pallissa soc- 4-0 sweep? La confiança segueix allà. A partir d'allà, i no subes 4-2. Bueno, Dit això, tanquem capítol. Kobe Bryant deia que veritat. falles tots els tirs que no intentes. És a dir, Té raó, en el aquí. cas d'en Sergi Ho tenia. també falla tots els tirs que intenta. Vull dir que... 6 vaig fotre, o 8. Hi va haver un moment, 8 de 32. quan encara no estàvem jugant en sèrio, que no sé què em passava amb els mid-range. Vaig Estàs tenir un moment finíssim. de fotre 5 o 6 Però mid-range la de seguits. tauler i cap a dins la Sí, tenies sí. pilladíssima aquesta. En el partit no em va entrar ni una, però ni una. I era més de bandejitas... Jo vaig fer de Halliburton sense notar. De fer una mica... És a dir, quan jo defensava... Jo em vaig definir com a Jonathan Isaac. Perquè quan jo defensava en Sergi, deixava de tirar. De cop i volta, un tio que tirava 60 tirs per partit. Això és mentida, però bueno. En Sergi deixava No és de veritat. tirar quan jo el defensava. Per què, Sergi? veritat. Explica'ns. Per ninguna raó. Vaig tirar davant teu, davant del Marc, davant del Martí, sol. Vaig tirar de tots Sí, els és veritat, vas estils. tirar part, molt. Una altra vas cosa és tirar que entrés o no. En el segon partit els estan fotent com 18-2 o una cosa així. I aquest paio em venia i em deia t'he fotut 3 gorros, t'he fotut 3 gorros. Parlem d'això, defensivament, 3 gorros. jo vaig parar a defensar. 18-2. Jo sé, tètric. 18-2. Escolta, jo vaig parar a defensar. Però quan estava defensant et vaig fotre 3 gorros a tu i un al Martí per darrere. A mi de què? Sí, et vaig fotre un per Li darrere. vaig fotre... No vaig dir res perquè estava Escolta, perdent. el millor tapon del partit va ser jo en Sí, aquest, molt heavy. que anava per fer una bandeja i li vaig... Pumba! No me'n recordo d'això. Sí. Jo perfectament. Va ser històric. Què va passar, Ordis? Fa un mes i mig? Tio, Correcte. No. Tornarem. Va estar confirmada ja Som-hi. el fin de que ve. Fin de que ve? Sí. Barbacoa Ordis, Quin fin de dia que ve és? confirmat. Bé. 7, 8, Dóna'm no, les és? finals de l'NBA, podem quadrar un dia que hi hagi finals 8, 9. i la mirem allà de puta Sabem. mare. 8-9 de juny. I podem fer, atenció, Però dormirem allà o no? stream en directe al Big 3 veient És molt bona. el Game 2 de les finals. El Game 2... El teu saló aquell? Allà... No, Vale. en el punt jove d'Ordis. No hi heu entrat. Escolta, el primer partit és la matinada del 6 al 7, el segon és 2 dies després. Sí. Aquella nit podem... El 6 al 7, que és divendres. Sembla que és... Sí, no, és Divendres a dissabte. És 8 i 9, crec. Pues Sí, a cap de setmana és 8 i De 9. dissabte a diumenge. Crec. És la nit de dissabte a diumenge, el segon partit de les En finals. principi sí. Podem comptar.
Sí, és 8 i 9. De les Boston? Voleu anar allà o voleu... Anem allà. Som-hi. Va, sí que... Anem allà. Hòstia, són 53? Que la pregunta és la següent. La pregunta que s'està fent tothom, s'està fent l'audiència. Les finals seran Boston, Dallas? Una altra pregunta, que és la mateixa, és: pot remuntar Minnesota? Cedeixo la paraula a Martí Mirabete. Jo tinc respostes molt clares per les dues. Bueno, de fet és una conseqüència. Endavant. Minnesota, això ho hem parlat abans d'entrar en antena, no té cap opció. O sigui, mai s'ha remuntat un 3-0, tu deies, mai s'ha remuntat un 3-1, o sigui... Ara anem. Alguna vegada s'ha remuntat això. Explica'm per què creus que no. Més enllà de que Minnesota no sigui capaç de fer-ho, veig que Dallas no és capaç de perdre 4 partits seguits. O sigui, Kyrie i Luka, de fet, els dos van tenir molt mals percentatges a l'anterior partit. Bueno. No, sí, en general sí. Però és normal, entra dins de la lògica. I no tornarà a passar. I et diré més, és un 4-1. El primer partit el guanyen segur. Sí, molt clar. Puc estar d'acord, de fet ho estic, però això no vol dir que Minnesota tingui impossible remuntar. Perquè la NBA dona peu sempre a que passin coses sense precedents, o que passi alguna cosa que mai havia passat abans. En algun moment veurem, senyors, un 3-0 remuntat. En algun moment ho veurem. Està claríssim. Em resulta el mateix com a l'Euroliga, que es deia que el cinquè partit ningú, o sigui, mai l'havia guanyat el de fora de casa, i aquesta temporada s'ha donat 2 cops, a més. O sigui, és una cosa que no s'ha donat mai, però que algun dia s'acabarà donant, perquè hi ha molts equips de playoff que tenen ratxa de 4 partits seguits guanyant en una sèrie. I el meu argument, a part d'això, és que estem veient les últimes 3-4 temporades molts partits de 26, 21, 24 punts remuntats. És veritat. Si es remunten aquest estil de partits, per què no es pot remuntar un 3-0? I jo també parteixo de la base en què ara mateix la sèrie està 3-1, perquè recordem que Minnesota, ho diem, va guanyar el quart partit. Si ara estan 3-1, ja no estan 3-0, i evidentment, cony. Però la primera passa per remuntar un 3-0, quina és? Guanyar el quart partit. Sí, bueno, clar, és que ja si no estàs a casa ja. I vas a casa, atenció, ara van a Minnesota a jugar. Sí, jo crec que aquest el poden guanyar i es poden posar 3-2. Això, 3-0 no s'han remuntat, però 3-1 sí. I ara estan 3-1. Recordem que Dallas va guanyar els 2 primers partits a Minnesota, Sí. Si això del factor camp s'ha agafat moltes pitxes. Venim d'un Minnesota-Denver, on Minnesota guanya els 2 primers a Denver, Denver guanya els 2 següents a Minnesota i Minnesota guanya els factor camp. Dallas ha guanyat les seves 2 eliminatòries a casa, Sí, per això jo crec, com tu, Roc, que serà Mavericks en 6 partits. El següent el guanya Minnesota, però bueno, responent a la teva pregunta, Minnesota, un equip tan sòlid i tan talentós com Minnesota pot remuntar un 3-0, és una utopia, crec que no passarà, no serà en aquesta sèrie, tot i que en algun moment, com dic, ho veurem, però per què no? Vull dir, al final la porta està sempre oberta que passin aquestes coses que mai havien passat. Però això ho podem dir a moltes sèries. Jo, sincerament... Pelicans Oklahoma, no, s'estan 3-0. O Boston, Miami estan 3-1. Jo veig tal la superioritat de Luka i Kyrie quan estan fins, sobretot al final, als últims minuts, que veig molt difícil. És que tu pares a pensar, és impossible que Dallas perdi 4 partits seguits. Ho veig inviable. O sigui, en la solidesa que tenen amb els pivots, Lively està tocat encara? Tornarà. Sí. Tornarà, doncs ja està. Torna pel 6è, em sembla, que pel 5è no arriba. Jo crec que arriba, vaig llegir que... Sí, arriba pel 5è. Al final era una contusió, no era res greu, descanses al quart, un cop. I estava preparat en un hipotètic quart partit. I 5è. És molt important, ja ens ho va comentar l'Arnau en l'anterior capítol, la baixada de Lively. Sí. Però no, això, jo estic d'acord, Martín, que és molt complicat que perden 4 partits seguits. I al final, els 3 anteriors van ser molt apretats, com aquest quart, però al final els closers, qui tancava els partits era Kyrie i Luka pel seu talent i pel seu gent clutch i tot el que tu vulguis. No va passar l'últim partit pels percentatges, és que era impossible fotre-li un 4-0 a aquests Bulls. Es posa en relleu una mica el problema que ha tingut Minnesota tota la temporada, que és això del tancament dels partits. O sigui, Minnesota no ha sabut tancar els partits al llarg de la temporada. Ho van fer el Game 7. Ho van fer... Però no va ser tancar el partit perquè ja en l'últim quart es van trobar amb 5 minuts del final que anaven guanyant ja de 10. Sí. És a dir, no han tingut... En els partits que han hagut de tancar com a tal en les últimes possessions, ara mateix no recordo, igual en algun partit contra els Suns, però no recordo cap partit que hagi dit, ostres, vale, tinc molta confiança en aquest equip en el clutch. Bueno, ahir, però clar, era l'anomalia dins la sèrie, per això estaven 3-0 sota per això mateix. Sergi, tu què ho has plantejat abans? Què creus que és el que ha de fer Minnesota per remuntar això, realment? Hòstia, és que... Mira, un nom clau, ho vam comentar amb l'Ernie, és Karl Anthony Towns. Que va estar molt fi l'altre dia en el triple, Va estar molt fi en el triple.
els últims Sí. 8 minuts... Moments importants. Però molt malament en les faltes. No, en general va fer un mal partit. Sí, però I té ja et faltes dic, tontes i últims minuts, tio, últims minuts. I això et Descansa condiciona. els últims 8 minuts, em sembla, o alguna cosa així. No ho sé, això. Per faltes. I jo crec que si hagués sigut un sweep m'hagués decepcionat molt, al final té 22 anys i ha de passar, però m'hagués decepcionat molt al nivell d'Anthony Edwards a les finals de conferència. I ahir, o al quart partit, és ell qui tanca el partit. És ell qui fa la cistella El lideratge, tio. que mata el, sí, que que mata ha el sortit partit. algun vídeo a Twitter d'aquests que, o sigui, els jugadors es posen micros a Els vegades. microfonen, sí. Hòstia, i es veu que és un líder. Sí, sempre és ell. No podem perdre un partit, o sigui, no pot ser un sweep això, hem de guanyar un partit almenys. Bueno, bé, això és madera de líder, això m'agrada d'ell. Una altra cosa que han de fer, I també m'agrada. l'ajustament defensiu que comentàvem amb l'Erren l'altre dia va ser tan senzill com posar McDaniels amb Kyrie i Anthony Edwards amb Luka. Un ajustament que en principi no era res de l'altre món, però mira els percentatges. Em sembla que estaven prop del 29% o percentatges molt dolents de Luka el i que Kyrie. necessita, bueno, el que necessites per frenar Luka és un defensa molt intens, que estigui tot el rato a sobre, o sigui, Ludort. que no el deixi respirar. Per exemple, McDaniels no està en aquest perfil perquè McDaniels és un defensa molt més mental en el sentit de que és tan llarg que, o sigui, t'abruma Sempre arriba la figura més, de McDaniels, sempre arriba, per això. tio, sí. Però amb Luka és diferent perquè al final Luka et farà el que tu vulguis, però quan tu no l'has de deixar tirar a 3, l'has de deixar penetrar. I quan et penetri Luka, has d'estar a sobre seu perquè falli, o fer-li una falta. Que aquest és un altre tema, el foul baiting de Luka, perquè és... Això és un altre tema, sí. Però Sí, el triple l'altre dia, tio. comentaves que McDaniels... Però McDaniels aquesta sèrie no l'estem veient a sobre de Luka sense deixar-lo respirar. Per això, perquè és el jugador que estic dient, i estic dient que el Luka necessita a sobre un jugador que no el deixi respirar, i McDaniels no és aquest I tipus això de jugador. ve donat pels drops que li fan a Gobert en pintura, perquè si li fas un drop, que és el que et quedes darrere de Doncic, no? Doncic entra a la pintura votant, té el defensor darrere, i hi ha un 2 contra 1 amb Gobert, i Chris Finch interpreta, o a la banqueta de Minnesota, que tens una superioritat allà física amb Gobert en pintura, però d'allà neixen els alley-oops a Lively, a Gafford, a Derrick Jones. I jo crec que aquí es veu perjudicat Minnesota, perquè és el que comentaves tu, Roc, McDaniels no està sobre de Luka com a tal, no li fa una defensa com Ludort. Mirem els percentatges de Doncic contra Oklahoma, o Paul George, a lo millor, a la primera ronda. Vull dir que al final l'ajustament defensiu jo crec que ha de ser menys drops, menys 2 contra 1, perquè al final deixes lliberat a PJ Washington, que des de la cantonada, ho vas dir tu, Martí, l'altre dia, et fot el triple que t'ha de fotre, i provar més a una defensa 1 contra 1, perquè al final ets més gran, ets més físic i ets més profund, perquè Minnesota és aquestes 3 coses en relació a Dallas. I ho vam veure més aquest quart partit i van acabar guanyant també perquè Anthony Edwards i Karl Anthony Towns van saber tancar el partit. Però complicat, és el que deies tu, Martí. Saps què passa amb Luka, tio? Que Luka és un jugador supercomplet, és evident això, però té la capacitat de... si el defensen molt a dalt, és capaç de fer l'step back i fotre el triple. Però clar, Luka dins de pintura és molt perillós també, perquè o et fa la bombeta o t'obre i et deixa alliberat a un tirador, PJ Washington. De fet, Dallas ha guanyat molts partits així. I és molt perillós. Llavors, estàs una mica in the middle, no saps què fer, el deixes 1 contra 1 perquè se la jugui ell, que pot entrar o pot no entrar, bé, 50-50. O que penetri i entri dins de la pintura, però és molt perillós. Sempre trau petroli. És... Bueno, estem parlant no, està clar, d'un dels millors jugadors ofensius de la història. Sí. I més si tens al costat a Kyrie, que no fa un gran partit. Al final parlem molt de Kyrie. Kyrie entra molt pels ulls, sempre ha entrat molt pels ulls, però aquests playoffs, a part d'entrar pels ulls, efectiu. Estava sent determinant, molt eficient. Supereficient i efectiu, i clutch. L'altre dia, se li permet perquè és impossible. Fer un sweep és molt difícil a l'NBA. És molt complicat. I més contra un equip més contra Minnesota, que al final és un equip molt sòlid, molt profund, el que estàvem comentant abans. Dit això, estic amb el Roc, que jo crec que serà en 6, Mavericks. Ja està bé, perquè si no, 2-4-0... Bueno, sí, si han guanyat aquest, però 4-1-4-0 seria, no sé. Veurem. Home, ens quedaríem fins la setmana que ve sense NBA, Això sí que seria una tragèdia. Si avui es tanca, ens quedarem fins dissabte que ve sense NBA. Sense aquest no, el que ve. Molt una setmana i un dia. Hauríem de fer programa igualment, algun rock quiz de la vida, no? No, per exemple. Prèvia finals, les claus, algun quiz de NBA. Un rock quiz, tio. Sí, toca. Mola. Kunde, ara que en Martí ha pres una mica més d'NBA, igual et pot competir una mica. És cosa meva, tio. Recordo l'anterior vaig guanyar. Bastant bé, de fet. L'anterior que va ser el gener. Sí. Però això vol dir... El gener també sabia NBA. Però això vol dir la patinada és històrica dels dos. Amiguets.
tenim coses a parlar de l'actualitat. Si hi ha actualitat, No, ja ho sé. és bona notícia a l'NBA. Una mica de moviments de mercat, una mica Jarrett Allen o què? Hòstia, podem parlar del mercat també aquesta setmana? Si tanca avui la sèrie. Podem parlar del mercat dels entrenadors, sobretot, que ara mateix està... Mola molt això, i els també. Lakers. Aquests moviments JJ molen Redick molt. i els Lakers. Tenim també el tema de Charlotte, no sé si han tancat ja entrenador. Sí, no? Han tancat ja? Charlotte no ho sé. No, van entrevistar a JJ Redick, però em sembla que l'han tancat. Aquí hi ha un problema que hi ha sempre molts rumors i molts equips de pel mig, perquè al final s'ha dit que Jarrett Allen... Sí que Warriors no buscarà un pivot com Jarrett Allen, que buscarà un alero com a tal. Ho vam estar mirant l'altre dia. Aquesta setmana podem fer aquest programa. Però bueno... Però o sigui, algú preparat, Sí, primer hem de tancar l'eliminatòria als maps, Sí. Veurem. De fet, bueno, tanquem ja el programa? Sí, que hem d'anar. I les becàries també han d'anar a dinar. 20 minutets. Sí, ens tancaran l'estudi. Bueno, 20 minuts de programa. Bé, curtet, no? Curtita i al pie. Sí, però no hem dit res, no ens hem deixat res important. No, és que ja no dona per tant l'actualitat. Bueno, però finals de conferència. Jo tinc un recuit preparat al mòbil, si el voleu fer. No, hem d'atacar, tio, aquesta setmana. No marxa ella. Jo per mi ho faria, però no problema. Pues, família, us presento la cançó que he portat avui. Una espurna. Si fan el favor de posar-la de fons. Bé, aquesta cançó es diu Fluorescent Adolescents. Adolescents fluorescents. Arctic Monkeys. Una cançó... Hi ha karaoke. Avui què? Aboca una mica l'estiu, no? Ah, sí. Escoltem-la una mica. Una puta calda fot. Davant. Escoltem-la una mica. Dit això, família, ciberfamília, ens veiem al capítol número 45 del Big 3 la setmana que ve, al mateix horari de sempre, dimarts, ja ho sabeu, a l'hora de sempre, tant a Twitter, com a Instagram, com a TikTok, com a YouTube, com a Spotify, com a iVoox, estem a tot arreu. Allà on aneu, ens podeu seguir, també ens podeu seguir pel carrer, si us ve de gust. Sí. Això depèn d'aquí. Bueno, parlem. Depèn d'aquí. I d'aquí i d'aquí. De quan? Bueno, família, això, ens veurem per comentar l'actualitat de l'NBA, per fer un recuit, per fer més entreteniment d'aquest que us agrada i per seguir amb aquest projecte que tan lluny ens està portant i tan lluny ens portarà ara en un futur. Adéu-siau, Thunders in 15. Let's go Grizzlies. Love you, Ordis. See you.